Es plau comunicar-vos que heu estat seleccionats com a finalistes del concurs Mobile History Map en el marc del programa M-Schools. Amb la proposta compartim un passeig per les Garrigues. Benvinguts els nouvinguts, dins de la categoria secundària. Finalistes del concurs Mobile History Map. Estem estudiant l'estació de tren de Mollerussa. Busquem fotos antigues per internet. Estem buscant al Google Maps quins són els carrers amb més comerços de Mollerussa i després anirem a gravar un audiovisual. El nostre grup Estudios d'Esports de Mollerussa. Estem preparant un text per explicar i gravar un àudio explicant el camp de futbol de la Fundació de Johan Cruyff. El meu grup estudia la Biblioteca Comarcal de Mollerussa. He fet un mural amb scrapbook explicant les dades més importants. Nosaltres hem buscat informació sobre el teatre Mollerussa. Es diu l'Amistat i farem l'explicació en anglès. El cubo lo has hecho yo, la pared la has hecho yo. Una mena de, del que serà la nostra maqueta, val? La feta amb la fusta petita, la nostra maqueta serà això, en gran, imprès amb supercolor, val? I cada punt serà les bases que feu fins ara. Marta! Ah, és la torre. No, val. Sí, la puerta és com un palo. Así que te... ¿Así?